Bé, som-hi. La puntualitat és important i l'anem seguint quasi de manera britànica. Doncs l'objectiu és aprofundir en el coneixement de les malalties cròniques avançades. Veureu que s'anomenaran de moltes maneres durant la jornada. El tema IOCA, insuficiència d'òrgan crònic avançat, ha de calar, com si fos una miqueta la gota malaia, perquè al sortir d'aquí tots ens ho creguem i parlem tots el mateix idioma, perquè serà la frase dels propers anys. Seria el trending topic del Twitter, però serà aquesta. La primera de les conferències, fisiopatologia de les malalties respiratòries, serà, ens la presenta el doctor Rocedilla. El doctor Rocedilla és pneumòleg, el que el coneixem desenvolupa la seva tasca assistencial bàsicament a l'empresa de gestió de serveis sanitaris, l'Hospital Santa Maria bàsicament, i també a l'Hospital Arnau de Vilanova de Lleida. Ell ha volgut que fos una presentació curta, jo li respecto, perquè entenc que el més important no és qui l'explica, sinó com l'explica i el grau de comunicació que ha de tindre amb tots nosaltres, perquè no hem d'oblidar que l'objectiu d'avui és assolir coneixements, d'acord? Abans que res, voldria agrair la invitació en aquesta jornada. Me fa molta il·lusió vindre aquí. Jo ara en aquests moments no pujo aquí com a pneumòleg, però he estat molts anys venint aquí al CAP i és un lloc agradable per vindre aquí a Balaguer. Parlar de fisiopatologia de les malalties respiratòries és una mica complex, una mica pesat, i més si el grup en què hem de parlar és un grup multidisciplinar. Intentaré que els conceptes, en algun moment hi haurà conceptes que se'ns puguin escapar, però intentaré fer-los més fàcilment assequibles, perquè soc conscient que aquí hi ha gent de moltes disciplines. Bé, bàsicament durant aquests minuts el que intentaré fer serà una visió general de quina és l'anatomofisiologia respiratòria, o sigui, quin sistema respiratori tenim, com funciona aquest sistema respiratori, com en els anys aquest sistema respiratori anirà perdent funció, anirà envellint, i per anar acabant introduint ja temes de patologia. En la fisiopatologia hem d'introduir temes de patologia. No es pot parlar de fisiopatologia de malalties respiratòries si no parlem del que és el tabac i quina funció té aquest tabac, com altera aquest tabac el que seria l'arbre respiratori, l'arbre bronquial, i com alteraria la funció del pulmó i com el pulmó, a través d'aquestes malalties, bàsicament l'afectació del tabac, la bronquitis crònica, l'EPOC, arriba a fer-se insuficient i arriba a la claudicació. Bé, en quant a l'arquitectura, dues paraules. Això seria un esquema del que seria un pulmó i a dintre, com poden veure, estaria tot el sistema bronquial dibuixat. Nosaltres tenim una via respiratòria que avui per avui la considerem única. La via respiratòria hi està molt lligada, ens comença el nas i acabarà a la part més perifèrica, a baix de tota l'alveol. Nosaltres sabem que el nas es continua en faringe, laringe i hi ha la tràquea. Aquí, com poden veure, la tràquea es va dividint en dos bronquis i aquests bronquis s'aniran dividint per tot, per dintre del pulmó, en un sistema de canalitzacions que seran els responsables de portar l'aire i de portar l'oxigen que nosaltres estem respirant a la zona més perifèrica d'aquest pulmó. A la dreta podem veure una imatge bidimensional, el que seria un tall del pulmó, diferents nivells, i podem veure com aquests bronquis, com aquest sistema de conducció d'aire, està pràcticament, vull dir, és uniforme i està molt ben distribuït pels dos pulmons. Quan nosaltres comencem a dividir els bronquis, hem de ser conscients que aquests bronquis cada vegada van tenint més divisions i es van fent més petits. Normalment tenim 23 divisions des que la tràquea es divideix en els bronquis principals i arriba a la part més perifèrica. I és a mesura que anem avançant en aquestes divisions que nosaltres cada vegada el sistema, aquest diàmetre d'aquests bronquis cada vegada serà més petit, és on intervindran aquests bronquis, aquesta part dels bronquis que en diem bronquis terminals, quan ja s'acaben aquestes divisions, que es van dividint en una espècie de sacs, que se'n diuen sacs alveolars, i en una espècie de bombolles, que són els alveols. És en aquesta zona més perifèrica de les ramificacions bronquials, el que serien els sacs bronquials i els alveols, on nosaltres farem la funció pulmonar, que serà l'intercanvi de gasos del que nosaltres estem respirant. A la dreta poden veure una imatge de microscopia electrònica d'aquestes bombolles, d'aquests alveols,
Pensin que nosaltres tenim més de 300 milions d'alveol al nostre pulmó, perquè es faci una idea de la magnitud del que estem parlant. Bé, quina seria la funció, introduït aquesta mica de nocions d'anatomia, sabem més o menys com està l'arbre bronquial, quina seria la funció del sistema respiratori? Doncs bàsicament és una, introduir oxigen dins de l'organisme i eliminar els productes que nosaltres tenim a nivell del metabolisme celular, bàsicament en forma de CO2. D'acord? O sigui, introduir oxigen i eliminar el que nosaltres produïm, que seria CO2. I per això, doncs, tenim una sèrie de fases que crec que és important que hem de conèixer. Ha d'haver una ventilació, és a dir, l'aire ens ha d'arribar bé a la part perifèrica on intercanviem l'oxigen. A part d'aquesta arribada d'aire, ha d'haver una difusió. No n'hi ha prou que l'oxigen arribi bé a l'arbre respiratori, sinó que després aquest oxigen ha de passar a la sang. Aquest pas de bronqui a la sang és el que en diem difusió. Una vegada passat, ha d'arribar més lluny aquest oxigen, no en fem res aquest oxigen a la sang. Una vegada passa a la sang, aquest oxigen es ficarà dins del que en diem els glòbuls vermells, els hematies, i bàsicament una proteïna que tenim, que és l'hemoglobina. I això s'haurà d'anar transportant a totes les parts de l'organisme que tindran un metabolisme i necessitaran oxigen. Bé, d'una manera esquemàtica, representaríem aquí el que seria la tràquea, el sistema bronquial, el que seria els vasos, la circulació, i com l'oxigen ens entrarà del sistema respiratori a nivell sanguini i com nosaltres eliminarem els productes de degradació a base de CO2 a nivell del sistema bronquial. Bé, una cosa molt important, i bàsicament quan tenim pacients que poden arribar a una insuficiència respiratòria, una malaltia molt avançada, és què és el que passa en els músculs respiratoris. Nosaltres, tots els músculs, la majoria de músculs tenen unes hores del dia que estan en repòs, el múscul esquelètic està en repòs, però el múscul respiratori mai deixa de funcionar. Llavors, això és molt important perquè en pacients crònics intervindrà la fatiga d'aquests músculs respiratoris i ens poden donar una insuficiència respiratòria. Bàsicament nosaltres respirem, quan fem una inspiració, la inspiració sempre és activa, perquè activem els músculs respiratoris. Aquests músculs respiratoris bàsicament seria el diafragma, que és un múscul molt potent, com poden veure aquí, que ens separa el que seria cavitat abdominal de cavitat toràcica i té forma d'èmbol. Nosaltres fem una contracció d'aquest diafragma i el diafragma baixa. Això fa que la cavitat toràcica sigui més oberta i ens entrarà aire de fora. I a l'aspiració què passarà? Doncs a l'aspiració és una cosa passiva. Per què? Perquè aquí bàsicament el que tindrem és que una vegada acabat d'activar-se aquest diafragma, doncs aquest diafragma deixa d'activar-se i torna al seu puesto. Al tornar al seu puesto fa com un embut i l'aire surt cap a fora. Per tant, els músculs respiratoris tindran un paper molt important i sobretot en el pacient en cures pal·liatives. Aquesta seria la part més terminal que dèiem abans a nivell dels alveols, on nosaltres fem l'intercanvi d'oxigen entre el que seria la sang i el sistema respiratori. Com poden veure, cada boleta d'aquestes, cada alveol està íntimament relacionat amb una red vascular molt important que farà que aquest intercanvi de gasos sigui el més perfecte possible. I què passarà quan nosaltres tenim una malaltia? Doncs aquí esquematitzem en aquesta zona d'aquí, esquematitzaríem el que seria l'arbre bronquial, esquematitzaríem la paret i això seria la sang, l'hematia. Doncs que ha d'haver aquest intercanvi, dèiem que ha d'haver un intercanvi, ha d'haver una difusió. I què passarà? Doncs passarà que si aquesta membrana és molt grossa, doncs ens costarà de passar l'aire. I si nosaltres tenim una malaltia i aquesta membrana es fa més petita, la zona d'intercanvi es fa més petita, doncs també tindrem un dèficit en passar aquest oxigen del que seria l'arbre bronquial al que seria la sang. Bé, aquesta seria una mica la idea anatomofisiològica normal perquè ens centrem una mica en el tema com som, com funcionem, però amb els anys, hi hagi patologia o no, doncs anem envellint i es van produir una sèrie de canvis al sistema respiratori. En els anys veiem que la mobilitat d'aquesta caixa toràcica es veurà afectada. Aquí he ficat alguna sèrie de factors, hi ha una debilitat muscular, canvis articulars, calcificacions dels cartílags costals. Bé, el que ens interessa és que la nostra mobilitat d'aquesta caixa toràcica estarà més minvada.
També aquest intercanvi d'aire que tenim també estarà alterat perquè hi ha glàndules a nivell dels bronquis, aquestes glàndules es faran més grosses, segregaran més moc, en el temps el reflexe de la tos, que és un reflexe condicionat també amb els músculs, doncs no estàs potent. Penseu que la tos és un mecanisme que tenim per eliminar secrecions, i llavors si aquest mecanisme ens fracassa, les secrecions ens quedaran acumulades a nivell del sistema respiratori i això afavorirà infeccions i tot el que pugui portar com a conseqüència. I també, a mesura que fiquem anys, la freqüència respiratòria de la persona sol ser major. Per una part, tenim unes modificacions de la caixa toràcica, el tòrax es pot fer menys ample, per dir-ho d'alguna manera, menys distensible, i també el pulmó va envellint. En els anys, l'elasticitat que té el pulmó, aquella elasticitat de que quan jo agafo aire, doncs entre aire i la mateixa elasticitat és el que em favoreix la sortida de l'aire, l'aspiració, tot això es va perdent amb els anys i la distensibilitat del pulmó disminueix. Això fa que nosaltres, cada vegada d'una manera ja fisiològica, sense que hi hagi patologia, doncs anem amb el que en diem un volum residual més alt. Què significa això? Quan nosaltres respirem, ni que traguem tot l'aire en tot l'esforç, sempre es queda aire al pulmó, perquè si no el bronqui es taparia, es col·lapsaria i no tindria... Sempre ha d'haver una mínima quantitat d'aire. Aquesta mínima quantitat d'aire que tenim és el que es coneix com a volum residual. Doncs això és important perquè els pacients amb patologia respiratòria, sobretot els pacients obstructius, asmàtics, malaltia pulmonar obstructiva crònica, doncs aquests pacients cursen en un volum residual, l'aire que els hi queda és molt més gran. Imagineu-vos que jo ara estic respirant i en vez de treure tot l'aire, trec només una part d'aire. Em deixo una part de dintre més d'aire. Intenteu fer vosaltres, agafar aire, trec aire, però no el trec tot. I mantenint aquest aire intento respirar. Doncs bé, aquesta sensació de fatiga, d'atrapament que noteu, això és el que té un pacient amb emfisema en atrapament d'aire. L'envelliment ens produeix això que després es veurà agreujat per patologia. És a dir, d'una manera genèrica podríem dir que el que es fa és augmentar el treball respiratori. El cost del treball respiratori seria molt més gran. Són canvis funcionals. Hi ha també canvis a nivell dels alveols, els alveols es fan més vells, es diluïxen, ho passarem. I una cosa també important és que tot això, o sigui, tot el sistema respiratori, com tots els òrgans, estan controlats per un sistema nerviós. I llavors hi ha un control de la respiració. I que amb els anys aquest control no és tan eficient. No controlem també les respostes als diferents gasos, l'oxigen i el CO2. El ritme de la respiració pot variar i pot variar quan s'afegeixen patologies. En les persones més grans és més freqüent que apareixin apnees. El reflexe de la tos es veu minvat per la seva capacitat muscular, que el múscul no està en bones condicions, disminuïm la velocitat d'eliminar moc i tot això farà que estiguem en més risc d'infecció pulmonar. Bé, això seria més o menys els canvis que nosaltres patim durant l'envelliment. I ara ja introduiria, començaria a passar què és el que passa quan nosaltres entrem on siguem en contacte amb patologia. Com es pot veure afectat tot això? Bàsicament dèiem que tenim que parlar de tabac. En pacients respiratoris, la majoria dels pacients respiratoris, sobretot els que tenen malaltia pulmonar obstructiva crònica, doncs el 90% són o han estat fumadors. Hi ha una clara relació entre EPOC i el que seria tabaquisme. Aquesta diapositiva només és per il·lustrar que tant a la fase de gas com a la fase de partícules del fum del tabac s'han arribat a aïllar més de 4.700 substàncies, que cada una tindrà la seva acció en diferents llocs de l'organisme. El tabac es relaciona amb malaltia, no només amb malaltia respiratòria, i el tabac avui per avui sabem que està relacionat amb més de 25 malalties, ningú dubta que és un factor de risc cardiovascular, ningú dubta del seu paper en tumors de tipus maligne, ningú dubtarà sobre l'afectació al pulmó en malaltia pulmonar obstructiva crònica, però també s'han vist una sèrie d'alteracions i de relacions en osteoporosis, en úlcera, en malalties bucodentals, en un pitjor de pronòstic d'infeccions greus. El pacient que té una infecció respiratòria i és una infecció greu, si ha estat fumador, té pitjor pronòstic que no hagi estat. I després aquesta llista que veiem aquí de tumors clarament en evidència científica que estan relacionats amb el que seria el tabaquisme.
des de diferents tipus de leucèmies agudes, a nivell de colon rectal, esòfag, estómac, fetge, pàncreas, per acabar en laringe i pulmó. El tabac afectarà el sistema respiratori i afectarà molts llocs del sistema respiratori. Ens afectarà les vies centrals, les vies de més tamany, la tràquea, els bronquis principals, com? Fent que hi hagi una eliminació d'aquest moc més minvada. A les parts més altes nosaltres del sistema respiratori, i bàsicament això ho veiem més també a el que seria vies altes, nas, laringe, doncs tenim cèl·lules que en diem que tenen uns cilis, tenen com uns petits pèl·lets que el que fan és arrastrar el moc, arrastrar les partícules inhalades grosses que nosaltres tenim i això ho eliminen. Aquest eliminament estaria minvat. El tabac fa que nosaltres al pulmó que tenim glàndules, doncs quan inflamarem aquestes glàndules, farem que les glàndules estiguin més augmentades, facin més moc i hi hagi més glàndules. Tot això ens dificultarà la respiració. A la part més baixa, doncs, aquelles zones d'intercanvi que veiem que tenien que ser tan fines, que estaven molt ben dibuixades abans, doncs farà que estiguin la paret més inflamada, una paret més inflamatòria. Això comportarà canvis també a nivell de la circulació de tots aquells petits vasos que veiem al voltant de l'alveol. Bàsicament, què farà? Doncs la resposta d'immunitat a lo que nosaltres inhalem estarà minvada i també hi haurà uns mecanismes que alteraran la defensa cel·lular pulmonar. Per tots aquests mecanismes que hem vist fins ara i per una sèrie de substàncies que es van lliberant en aquest procés inflamatori que faran que la defensa d'aquest pulmó estigui més alterada. Quina seria la patogènia? Com s'arribaria amb tot això a la malaltia? Doncs s'han vist que aquestes substàncies que veiem abans, algunes per elles mateixes poden actuar de la mateixa mucosa d'una manera directa, donant processos a nivell local, a nivell inflamatoris importants. Penseu que el fum del tabac és oxidant i això pot ocasionar afectació de la mucosa bronquial, dels macròfags, pot activar cèl·lules inflamatòries i bàsicament els mecanismes que donarien patologia seria per una alteració en l'eliminació d'aquest moc bronquial i també perquè produiria, aquesta falta d'eliminació produiria una facilitat en què la via respiratòria estigués més tancada i hi hagués una obstrucció de la via respiratòria. Una cosa que hem de tindre present és que el fum del tabac ens afectarà a tots, ens pot afectar d'una manera més o menys en diferents tipus de patologies. Però que quan parlem de malaltia pulmonar obstructiva crònica no tots tenien la mateixa susceptibilitat a rebre aquests efectes adversos del fum del tabac. Vull dir que la susceptibilitat individual, probablement per condicionaments genètics, encara no ho coneixem massa bé, serà diferent d'unes persones amb els altres. Què farà tot això? Doncs tot això farà que aquell sistema, aquell arbre traqueobronquial que havíem vist tan perfecte, tan ben dissenyat per l'intercanvi de gasos que és l'emissió del pulmó, doncs es vagi alterant i faci que hi hagi alteracions a nivells dels bronquis i una destrucció lenta i progressiva del parènquima pulmonar, donant el que es coneix com malaltia pulmonar obstructiva crònica, l'EPOC. El fum del tabac, com dèiem, provoca un estrès oxidatiu i el que els deia abans, el tabac afecta a tothom, ens inflamarà a tots, el fum del tabac inflama, a tothom fa que les glàndules mucoses que tenim donguin més moc, les persones que fumen tenen més moc perquè les glàndules estan activades per aquesta inflamació, però només un 20-30% dels pacients que són fumadors faran que aquesta inflamació sigui obstructiva. No tots els pacients que fumen desenvoluparan malaltia pulmonar obstructiva crònica. Només al voltant d'un 20 o un 30%, o sigui, ha d'haver una susceptibilitat individual. Tots tindran bronquitis crònica, tots tindran més moc, tindran més tos per arrencar aquest moc, però l'obstrucció no estarà amb el 100% dels pacients fumadors. Això sí que és important. Quina és la història natural d'aquesta EPOC? I bàsicament m'he centrat en l'EPOC per què? Perquè és la malaltia que més veiem, és la malaltia que tots, quan tenim la pràctica clínica diària, més veiem. L'exposició al tabac, com sabem tots, ha sigut molt important, continua sent encara important, per desgràcia, en nanos sembla ser que tornen a fumar de manera important, i llavors l'EPOC és el que més ens trobem amb el dia a dia. Les altres malalties pulmonars no vol dir que no tinguin importància, però si ens hem de centrar en alguna cosa en uns breus minuts, crec que el que hem de conèixer què és l'EPOC, com ens pot afectar els nostres malalts i què és l'EPOC.
hi ha moltes definicions d'EPOC, aquí he ficat aquesta, només dir-vos que l'EPOC el que és una obstrucció de la via respiratòria, és una obstrucció que serà bàsicament prevenible i tractable perquè el 90% de les causes en aquesta obstrucció és el tabac. O sigui, nosaltres la causa, evitant el tabac, evitaríem aquesta malaltia en un tant per cent molt important. Les característiques d'aquesta obstrucció és que sol ser una obstrucció relativament crònica, és a dir, no reversible. A diferència de l'asmàtic, la majoria dels pacients asmàtics tenen una obstrucció que quan desinflamem torna a obrir-se el bronqui, la majoria. Però el malalt amb patologia pulmonar obstructiva crònica, l'obstrucció que té és una obstrucció bàsicament crònica pels canvis crònics que ha produït el fum del tabac a la via respiratòria. I que aquesta malaltia tindrà unes aguditzacions i que anirà associada a unes comorbilitats. Bé, com conèixer que el pacient pugui tindre un EPOC? Bàsicament, la història de tabac ens ha de ser molt important, però el problema que tenim en els símptomes respiratoris és que tinguem la malaltia que tinguem, totes s'acaben en tos, en expectoració, pot haver pitos o no, i amb ofec. Els símptomes respiratoris són molt inespecífics i això vol dir que no per tindre aquests símptomes ens poden orientar a una patologia o una altra. Aquí, d'una manera esquemàtica, podríem veure com alteraria el tabac el sistema bronquial. Aquí estaria esquematitzat el que era la tràquea, el que eren els dos bronquis o el sistema bronquial i acabaríem amb aquella espècie de sacs que serien els alveols. Bàsicament, dins de l'EPOC, podem veure dos tipus de pacients, que és el que solem veure a fora a nivell de clínica, a nivell ambulatori, i un seria el pacient bronquític crònic. La bronquitis crònica seria aquell pacient que té tos, els criteris diagnòstics són purament clínics. Diem que un pacient té bronquitis crònica quan porta en tos i o expectoració més de 3 mesos a l'any durant 2 anys consecutius. Un antecedent que normalment sempre hi ha el tabaquisme. I el que fan, com poden veure aquí al dibuix, doncs la paret es veu per dintre més glàndules, amb més moc, i aquest seria el comportament del bronquític crònic. I l'altra part seria el malalt emfisematós, que també és un altre tipus d'EPOC. El malalt emfisematós el que fa és destruir aquestes fibres elàstiques dels alveols. Aquests alveols, al destruir les fibres elàstiques, perden elasticitat i cada vegada es van fent més grossos. Com poden veure, doncs aquesta elasticitat, aquesta retracció que tindríem en condicions normals, aquí ja no la veiem, inclús pot arribar a fer-se com una petita bombolla, que és el que diem bulles. Els pacients amb emfisema, alguns tenen bulles. El mecanisme seria aquest. Aquests són els dos biotips representats al nèter, doncs, del pacient amb malaltia pulmonar obstructiva crònica, que ens trobarem en fases avançades en la clínica i en el dia a dia. Els dos són EPOCs, els dos tenen morfologies molt diferents, perquè l'EPOC seria un espectre, imagineu-vos un espectre de colors, en un costat de l'espectre de colors tindríem aquest tipus de pacient i a l'altre tindríem l'altre tipus de pacient, l'emfisematós. Però a la clínica diària moltes vegades els dos espectres coincideixen i tenen característiques d'un a l'altre. El bronquític crònic seria el pacient que està descrit als llibres com a soplador o botorgado i l'altre soplador sonrojado, que seria el pacient emfisematós amb pèrdua de massa muscular, i aquestes serien les característiques clíniques que tenen. Dos paraules sobre quina importància té l'EPOC. Aquest és el primer estudi important que es va fer a l'estat espanyol, que era Iberpoc, sobre quina era la prevalència, de què estàvem parlant, de quina magnitud estàvem parlant. Doncs fixin-se que hi havia una prevalència al voltant del 9% entre gent entre 40 i 69 anys. Predominaven els homes i el que era important és que el 78% de la gent que se li va fer una espirometria no sabien que tenien malaltia pulmonar obstructiva crònica. Tenien una patologia a l'espirometria i ells encara ho desconeixien. I que molts d'aquests pacients, i el que és més important, a mesura que com més greus eren, estaven infratractats. Estudis posteriors a aquest estudi de l'any 2000 manifesten també tasses de prevalència semblants. Bé, aquí he ficat unes fotos i en aquestes fotos, com podem veure, tots serien pacients amb malaltia pulmonar obstructiva crònica, però el que vull dir és que el pacient en EPOC no és un pacient típic, sinó que hi ha molts tipus de malaltia pulmonar obstructiva crònica. Aquí poden veure que hi ha diferents tipus d'afectació, el pacient fuma, el pacient necessita inhaladors, el pacient acaba en insuficiència respiratòria i alguns pacients acabaran en oxigen domiciliari. Dos paraules sobre
quina importància té fumar, deixar de fumar. Aquesta és una diapositiva clàssica, que segurament molts haureu vist, on relaciona quina és la funció pulmonar en paràmetres d'espirometria, de vents, i què és el que passa en els anys i les persones que estan fumant. Aquí, a la part de dalt, tindríem una curva de que a mesura que la persona que no fume o no és susceptible a aquesta obstrucció, doncs, a mesura dels anys, la funció pulmonar va caient. Veiem què és el que passa en una persona que fuma. Fixen-se que la pendent de pèrdua de funció pulmonar amb els anys és molt més ràpid. Una persona que fuma cada any pot perdre 3 o 4 vegades el que perdria de funció pulmonar en condicions d'envelliment una persona no fumadora. Però què li passa a aquesta persona si deixa de fumar aquí? Doncs quan deixa de fumar, els canvis que hem tingut persisteixen, però quan deixa de fumar, doncs la pèrdua de funció pulmonar es fa paral·lela a la d'un no fumador. I si això arriba als 65 anys, doncs també el mateix, no? A mesura que anem baixant, la funció pulmonar arribaria un moment que aquesta persona té incapacitat i arribaria un moment que produiria la mort. Fins ara, quan parlàvem de malaltia pulmonar obstructiva crònica, doncs parlàvem només d'espirometria, d'alteracions funcionals, del que han sentit parlar com a vents, que ens ho dona aquest valor d'espirometria. Les coses han canviat, gràcies a Déu cada vegada tenen més importància la qualitat de vida i d'altres aspectes, i avui dia ja no només se parla d'espirometria, parlem de canvis multisistèmics, diem que l'EPOC és una malaltia inflamatòria no sols al pulmó, sinó que també és una inflamació generalitzada de tot l'organisme, perquè com hem vist hi ha una pèrdua de pes, en alguns pacients com l'emfisema no sols és pulmonar, hi ha afectació de la qualitat de vida. És important saber, quan tenim un pacient en EPOC, un malalt respiratori d'aquest tipus, fer una valoració global, com està la seva qualitat de vida, test de qualitats de vida, pèrdua de pes, important la nutrició d'aquests pacients. Si un pacient no respira bé, no ventila bé, no té massa muscular i damunt no té una bona nutrició, doncs estem fent el possible perquè acabi abans. Hi ha una intolerància a l'exercici, com tolera l'exercici aquest pacient, quina és la inflamació global que té sistèmica, i quina és aquesta hiperinsuflació, seria el que els deia abans, d'aquell volumen residual, aquella zona que ens queda atrapada d'aire, que podem millorar mitjançant fisioteràpia respiratòria de manera important. Bé, l'EPOC no va sola, sinó va en totes aquestes malalties, com poden veure, no entrarem en elles, però què passa? Que són pacients que tenen una afectació que per la mateixa malaltia o per la mateixa immobilització o pel mateix tractament poden anar acompanyats de diabetes, cardiopatia, insuficiència cardíaca, totes aquestes malalties. I després també una cosa important és que el fet de tindre EPOC, malaltia pulmonar obstructiva crònica, ens pot predisposar a patir d'altres tipus de malalties. Hi ha estudis que demostren que, per exemple, que en dones diabètiques tenen 2 vegades més EPOC que pacients que no tinguin diabetes. I el fet de tindre un EPOC multiplica per 2 a 5 vegades la possibilitat de tindre una mort en pacients amb patologia cardiovascular. Per tant, no sols fixar-nos en l'EPOC, no sols en proves de funció respiratòria, sinó també fixar-nos en el que seria tot l'acompanyament d'aquest pacient i les malalties que puguin anar. Aquests pacients, com saben, tenen aguditzacions i aquestes aguditzacions és el que farà deteriorar la seva qualitat de vida i el que farà que probablement acabi abans en pitjor qualitat de vida. Però ens podem preguntar, les aguditzacions intervenen sobre la mort, sobre la supervivència? Aquest és un estudi que, com poden veure, va estar presentat de Soler, d'aquí de l'Hospital de Requena, publicat al Tòrax el 2005, i quan analitzem la probabilitat de supervivència i el temps en un estudi que fan 5 anys, es veu que els pacients, aquí en color blau, que no tenen exacerbacions, que no s'aguditzen, tenen una mortalitat. Si el pacient té per any 1 o 2 aguditzacions, en color groc, la mortalitat és molt més important. I quan el pacient passa d'aquestes 2 aguditzacions, en té 3 o més, hi ha una mortalitat clarament significativa en aquest tipus de pacients. Per tant, cada agudització que tingui no estigui ben tractada, ben acompanyada, empitjorarà el pronòstic i la seva mortalitat. EPOC, malaltia amb multicomponents, símptomes, exacerbacions, disminució de la tolerància a l'exercici, el pacient en EPOC s'ha de moure, deteriori de l'estat de salut i augment de la mortalitat i de la morbilitat. I ja per acabar hem vist fins ara quina és la fisiologia normal, l'anatomofisiologia normal, com malgrat no tindre malaltia anem envellint,
com el tabac i algunes malalties com és la POC poden accelerar tots aquests descensos, tot aquest envelliment, i quan tot això claudica, doncs el pacient respiratori acaba amb el que diem insuficiència respiratòria, és la claudicació de l'òrgan. El concepte d'insuficiència respiratòria és un concepte que ens diu que hi ha un fracàs de l'aparell respiratori en la funció bàsica seva, que és ventilar i intercanviar aquests dos gasos, els que nosaltres necessitem, l'oxigen, i el que hem d'eliminar, que és el CO2. I nosaltres definim la insuficiència respiratòria mitjançant una tècnica que és punxar sang arterial i analitzar la sang arterial com estan aquests dos gasos. I hi ha dos conceptes que hem de conèixer, siguin metges o no siguin metges, que són el concepte que si manegem aquest tipus de pacients el sentirem més d'una vegada. Un és el concepte d'hipoxèmia. Hipoxèmia és quan l'oxigen en sang està més baix de lo normal. El pacient està hipoxèmic, hem fet una gasometria, està més baix. I aquest pacient està hipercàpnic. Hipercàpnic significa que aquest pacient té més CO2 a la sang del que hauria de tindre. O sigui, la insuficiència respiratòria per una part comporta no arribar a la sang, no oxigenar bé, però no tan sols és important això, sinó que hem d'eliminar els detritos del metabolisme celular, hem d'eliminar CO2. Tan important és una cosa com l'altra. La insuficiència respiratòria direm que és aguda quan s'ha instaurat en poc temps. Inclús pot presentar-se en un pacient que tingui un fracàs, una insuficiència respiratòria crònica en el temps, quan empitjora, té una exacerbació, hi ha una agudització d'aquesta insuficiència respiratòria. I nosaltres la valorarem, aquesta aguditat o cronicitat de la insuficiència, bàsicament parlant amb el malalt, per l'anamnesis, per la clínica respiratòria, mirem quins signes té, quins símptomes té. La insuficiència respiratòria pot considerar-se com la que és aguda, pot considerar-se com la que s'ha produït recentment o ha evolucionat en poques hores. I la insuficiència respiratòria crònica s'ha de considerar en aquell pacient que tingui una malaltia i que estigui en fase estable en la seva insuficiència respiratòria. Com podem veure en un pacient que hi hagi una falta d'oxigen? Doncs aquests pacients, quan empitjoren el seu oxigen, tenen cianosis. La cianosi és que la part més perifèrica, el que serien el dit, els llavis, veiem aquests pacients que tenen de color blau perquè no hi ha una bona oxigenació en aquestes zones perifèriques, poden tindre freqüències cardíaques més altes, tenen taquicàrdia, tenen una certa confusió mental, un cert alentiment mental, i nosaltres llavors és quan s'envia al metge i el metge fa una gasometria arterial i determina que realment hi ha aquesta hipoxèmia. El fet que tinguem poc oxigen a nivell de la sang farà que aquest oxigen arribi deficientment allí on el necessitem, a nivell dels teixits. I per fer-nos una idea, imaginin-se que el parar la irrigació a nivell del còrtex cerebral, a nivell del cervell, en 4, 5, 6 segons produeix ja una pèrdua de funció cerebral. El fet d'una parada, d'una aturada a nivell de circulació, és a dir, de no aportar oxigen en aquest cervell. Si això dura 10 o 20 segons, aquesta falta d'aturada de rec cerebral seria el que produiria ja una pèrdua de consciència. I si aquesta falta d'irrigació s'allarga en 3, 4, 5 minuts, doncs ja els canvis són irreversibles i hi hauria la mort cerebral, perquè ens fem una idea de la necessitat d'aquest oxigen que necessitem. La hipoxèmia ens donarà una sèrie de canvis que hem de conèixer amb aquests pacients que són pacients crònics, que portarem, que els veurem dia a dia i que poden veure, d'un dia a l'altre poden veure un empitjorament. Si aquesta hipoxèmia és lleu, doncs moltes vegades ens pot passar desapercebut i a vegades l'únic que veiem és que hi ha un canvi en el ritme del son del pacient. Però quan hi ha canvis significatius, una caiguda de l'oxigen en un pacient respiratori crònic i se reaguditza, podem veure símptomes del sistema nerviós central. El pacient pot dir que té mal de cap, que s'adorm més fàcilment pel matí, que té una certa nubilació, el veus més lents de reflexes. Quan tot això és molt més, en casos molt més extrems, pot inclús acompanyar-se de convulsions. Normalment no ho veurem perquè abans hem tingut de derivar el pacient. Quan el pacient està en una situació greu i no hi fem res i continua o porta ja uns dies en aquesta situació i no l'han sabut detectar, pot aparèixer taquicàrdia, pot aparèixer hipertensió. Quan aquesta taquicàrdia i hipertensió, quan estem a les fases finals, ja el sistema cardiovascular té elements per reaccionar. I llavors el que fa és tot el contrari.
quan un pacient amb insuficiència respiratòria el tenim amb bradicàrdia i amb tensions baixes, ojo, perquè ens està dient que això és el final. El mecanisme de compensació d'aquesta insuficiència respiratòria, que és l'augment de la freqüència cardíaca i la hipertensió, fracassa i tenim tot el contrari. En pacients que tinguin cardiopatia poden aparèixer signes d'insuficiència cardíaca, inclús d'hipertensió pulmonar. Hi haurà un deteriorament progressiu. Però, com dèiem, també és molt important que sapiguem que no tots els pacients tenen problemes d'insuficiència respiratòria per oxigen, sinó també per hipercàpnia, per augment del CO2 que no podem eliminar. I aquest CO2, bàsicament les causes són dos. Una seria els pacients que tenen aquesta alterada, aquesta ventilació i aquesta irrigació de la sang, bàsicament el pacient amb malaltia pulmonar obstructiva crònica, però també aquells pacients que no ventilen prou bé, que tenen problemes de ventilació. Si jo hipoventilo, si jo no soc capaç de ventilar bé, el que faig per una sèrie de mecanismes és que em cau l'oxigen en sang i me puja el CO2, perquè ni puc, al no ventilar, ni entra oxigen ni surt CO2. Per tant, tindré una hipoventilació que em donarà aquest augment de la hipercàpnia. I això és important, aquest augment de la hipercàpnia, hem de pensar en aquells pacients, també ho poden fer els EPOCs, però en aquells pacients que tenen alteracions de la caixa toràcica, que tenen malalties de tipus neuromuscular, o pacients que estan prenent algun tipus de sedació, fàrmacs, vull dir, en aquests pacients hem de pensar en tot això. Quins efectes té? Doncs els efectes serien molt semblants, el problema és que nosaltres no podem discernir per la clínica, tu davant del pacient que tens davant, si això pot ser per l'oxigen o pot ser perquè hi hagi un augment de la CO2, perquè els símptomes moltes vegades s'acabalguen, els símptomes de falta d'oxigen, amb els símptomes de que hi hagi aquesta falta d'eliminació de CO2. I també aquest pacient tindria mal de cap, pot augmentar la pressió al líquid cefalorraquidi, són pacients que poden tindre tremolors, inquietud, arrastren la paraula, fluctuacions de l'estat d'ànim, però l'important que hem de sàpiga, els que estiguem tractant aquest tipus de pacients en fases ja més terminals, doncs que aquests símptomes, en un pacient que estava estable, l'aparició d'aquests símptomes ens està dient que s'està instaurant una insuficiència respiratòria aguda afegida a la crònica, i això és l'important. Bé, bàsicament això és el que els volia comentar. Sé que és una mica espès en aquests 45 minuts parlar de malalties, parlar de fisiologia, però he intentat que fos el més plana possible. Si volen, després del torn de preguntes podem parlar-ho ara. Gràcies. Dubtes, coses que no esteu d'acord, encara que en temes de fisiopatologia entenc que no us hem de posar, però estem aquí per respondre totes les preguntes que vulgueu fer i més. Ho dic perquè si no preguntaré jo, llavors que jo. Bueno, Joan Ramon, he trobat molt interessant la presentació, m'ha agradat molt i et felicito per la concisió i per la claredat. Jo et volia preguntar que, a veure, com a metge d'àmbit hospitalari i especialista en pneumologia, com veus que t'arriben els pacients? O sigui, podríem fer alguna cosa millor des dels altres nivells assistencials perquè alguns pacients ja no tinguessin la necessitat d'ingressar a l'hospital? Com veus que treballem? Perquè el pacient amb MEPOC és un pacient que el veu tothom, i el veu molt. Tots els metges de primària tenen un volum important de MEPOCs, el sociosanitari tenim ingressats a nivell d'equips d'avaluació, se'n veu molts. Què podríem fer millor? Perquè algun pacient segur que penseu, aquest pacient, si haguéssim fet això abans, ja no hauria arribat, no? Com és la teva visió en aquest sentit? Què podríem fer millor o en què ens podríeu ajudar més els especialistes? Gràcies. Temps enrere la connexió amb primària era molt dolenta. Des que aquí vam entrar nosaltres, hem hagut més connexió, ha hagut una unificació dels serveis dels dos hospitals, penso que hi ha una connexió i els pacients en primària cada vegada ens venen molt més ben documentats, molt més ben dirigits, i crec que la cosa ha estat molt positiva i hi ha unes jornades en assistència primària, l'altre dia es va fer la setena, penso, vull dir que hi ha una íntima connexió entre primària i pneumologia, que és la meva especialitat. O sigui que crec que estem en el camí i el camí és de col·laboració, no? Clar, indubtablement cada vegada els recursos hospitalaris seran menys, en el qual jo penso que el malalt a nivell de primària haurà d'estar més ben portat i això implicarà més connexió, jo crec, entre
els professionals de primària i els professionals a nivell d'hospitalària, perquè probablement si hi ha aquesta connexió, doncs molts malalts no caldran ser derivats o estaran derivats al moment que realment calgui aquella derivació. Jo penso que és continuar en la línia, penso que estem en la línia és bona i tot passa per reforçar la coordinació entre primària i hospitalària, perquè si no, si anem els dos per aïllats no farem res. O sigui, veure un pacient que se't derivi, tu dius, mira, doncs fer això, si després no hi ha connexió amb nosaltres, si no tenim uns protocols de cada quan s'ha de veure el pacient en asma o el pacient en EPOC, com han de veure les reduccions de tractament, o sigui, una cosa pautada entre els dos àmbits, doncs penso que fracassarem i els 2 dies tornarem a veure aquell pacient. A més, al pacient li crearàs una inseguretat que voldrà anar a l'especialista d'una altra manera. Això ens hi trobem molt, el pacient que vol, no, jo vull anar a veure l'especialista. I hi ha moltes derivacions que són a petició per la càrrega social que estem vivint, no? I si hi ha aquesta correlació et dona la força de tindre uns protocols fets, no? Aquesta seria la línia. Fins a més, és imprescindible una gasometria arterial, però moltes vegades no és accessible aquesta prova, sobretot a nivell de primària, a nivell de sociosanitaris. Quin és el paper que juga aquí un pulsioxímetre digital? Aquí el pulsioxímetre és important, però hem de ser cautes. El pulsioxímetre ens diu com està l'oxigen, no ens dirà com està el carbònic. Llavors, el pulsioxímetre no salvarà la gasometria en funció de l'oxigen. Més o menys una saturació de 90 del pulsioxímetre equival a una pressió de mercuri en sang de 60, que és el que et marcaria la relació de la insuficiència respiratòria. O sigui, 90, si tenim el pacient controlat en oxigen 90, doncs està bé. El problema és que puc tindre un pacient ben oxigenat, però hipercàmnic. Puc tindre un bon oxigen de 92 i el pacient no anar bé, i aquest pacient és hipercàmnic. Doncs jo crec que haurem de valorar la situació del pacient. Si és un pacient ja molt avançat, doncs probablement no tingui sentit fer gasometries. Hem de saber quan hem d'utilitzar aquestes tècniques, doncs quan la faria? Doncs quan és un pacient que malgrat estar en una insuficiència respiratòria crònica, doncs ha estat molt ben controlat i de sobte, bum, me cau en una insuficiència aguda. Llavors sí que ho hem de valorar, però abans, potser també de valorar-ho, aplicaria una sèrie de coses, de mesures. Ojo amb els pacients que siguin insuficiències respiratòries amb els per tot el que sigui insomni, hipnòtics, tots aquests fàrmacs poden deprimir el centre respiratori i podem tindre un oxigen encara conservat per una pressió de CO2 alta. Mirar que el tractament no hi hagi algun fàrmac que ens pugui empitjorar tot això. Mirar que el pacient no es pugi l'oxigen. El fet de pujar l'oxigen d'una manera important, podem tindre un oxigen molt alt, però en canvi, bo, i tindre una PC2 alta. Quan nosaltres estem en oxigen molt alt en fases cròniques, el que estem fent és augmentar aquesta PC2. I això moltes vegades, només mirant que el pacient no es doni l'oxigen o que no estigui més de 2 litres, si està en ulleres nasal a més de 2 litres per minut, penso que ens pot ajudar molt i corregint aquestes petites coses, igual no ens fa falta ni la gasometria, però són coses que hem de conèixer. Yo trabajo tanto en primaria como en residencias geriátricas, también en el sociosanitario, y veo muchas veces la dificultad que hay para la aplicación, sobre todo de los tratamientos de los inhaladores, quizá porque desde los médicos o desde enfermería no ayudamos o no facilitamos bien cómo lo han de hacer, y muchas veces esa dificultad para aplicar el tratamiento hace que empeoren más rápido o que no acaben de encontrar la mejoría que buscamos. ¿Cómo podríamos nosotros desde la residencia? La dificultad de aplicación de tratamiento es por la fórmula, o sea, sobre aerosoles, todo, cámaras, exacto, no cámaras. Exacto, sobre todo a nivel de aerosoles. Pero pienso que hay muchos mecanismos, ¿no? Muchos mecanismos que nos tienen que hacer pensar que tenemos que escoger el mejor inhalador para cada paciente. El polvo inhalado, el polvo seco inhalado, para una persona joven está muy bien, pero un paciente que tiene dificultad, tiene insuficiencia respiratoria, un paciente que no tiene la fuerza suficiente muscular para hacer una inspiración fuerte, pues ya no estaría indicado. Entonces, estos pacientes, la mayoría de ellos, pienso que tienen que ir con inhaladores y con cámara para intentar, entonces es un problema médico nuestro de hacer unas prescripciones correctas, indudablemente. Porque si un paciente en estas condiciones le das un inhalador en polvo seco, pues mal, no le llega nada.
Soc metge, treballo en una residència assistida, diverses residències assistides, i la meva pregunta va més enllà que la de la companya. Aguditzacions de la MEPOC repetides en poques setmanes, pocs mesos, que tenim que assumir per no fer la derivació a la residència, fer servir corticoide, cortisona, prednisona. Fins a quin punt puc fer servir les tandes repetides de prednisona sense evitar la derivació guiant-me per la clínica? A vegades, com comentava el company, no tenim mitjans dintre del sociosanitari o residències assistides per arribar a analítiques i poder saber, com no sigui el pulsoxímetre, nivells de la P2 o P2. Indubtablement, si el pacient no està en cures pal·liatives, doncs hem d'utilitzar, tenim en una residència, però no està en aquesta fase de pal·liatives, té un EPOC sever, evolucionat, doncs haurem d'utilitzar una sèrie d'eines. Si el pacient s'està infectant cada 2 per 3, doncs potser ens haurem de plantejar que aquell pacient no estigui sobreinfectat per fongs, que moltes vegades no són capaços de veure d'allò, i valorar els fongs en malaltia pulmonar obstructiva greu és una causa molt freqüent de l'agudització, sempre hem de pensar ens pot donar això, i fer un tractament antibiòtic correcte, vull dir, si el pacient està en aquesta fase. Clar, una altra cosa seria el maneig del pacient en cures pal·liatives. Si el pacient està en cures pal·liatives, jo penso que li has donat totes les eines perquè tingui les mínimes aguditzacions, perquè tingui, vull dir, i aleshores no em preocuparia massa donar-li el corticoide, inclús si té moltes aguditzacions i està en una fase d'allò, estaria indicada la dosis de corticoide persistent, a mínima dosis, per millorar aquests símptomes. Vull dir, no em preocuparia. Jo et vull fer una altra pregunta. Tu veus pacients de tot l'espectre neumològic, tant oncològic com no oncològic. Has notat alguna diferència entre la clínica que presenten els pacients oncològics, parlem de pacients més aviat joves, de menys de 75 anys, amb aquell grup de pacients que poden entrar en aquesta fase d'insuficiència d'òrgan crònica avançada respiratòria inferior a 75 anys, per fer una miqueta de símil per qüestions d'edat, a nivell de símptomes, i lligat amb això, l'impacte que hi ha en l'entorn, en les famílies. No sé si les famílies són més conscients o tenim més demonitzat el tema de la paraula càncer que una paraula insuficiència respiratòria crònica aguditzada en fase terminal. Indubtablement el tema del càncer del tumor pulmonar maligne, quan se dona, i se dona per desgràcia molt freqüent en gent jove, hi ha el gran aquest afegit de les famílies, de l'edat, dels fills, i es viu de manera completament diferent a lo que és l'altra malaltia més aviat crònica, la malaltia respiratòria crònica. Molts d'aquests pacients amb malaltia respiratòria crònica han après, la seva manera de viure, han après a viure en el seu ofec, i a vegades te trobes pacients amb unes proves de funció respiratòria supertocades, amb tots els paràmetres molt tocats, va bé, vull dir que és una cosa completament diferent, però jo penso que amb el pacient oncològic, el pacient jove, el dramatisme de la situació, l'ansietat, ha d'haver, inclús que li provoqui el mateix pacient, jo penso que ha d'haver estar més controlada l'ansietat i tots aquests tipus de fàrmacs amb patologia terminal. I en això s'ha avançat molt, perquè avui dia, jo me'n recordo que fa uns anys el malalt oncològic, els finals eren bastant dolents en càncer de pulmó, i ara, gràcies als vostres tractaments, a la sedació, tot com se li fa, té una altra qualitat de vida que no té res a veure quan jo feia guàrdies, per exemple, a l'hospital. Vull dir, gràcies a Déu s'ha avançat moltíssim i és molt important la vostra ajuda en aquest aspecte. Si no voleu fer cap més preguntes, jo donaria per conclosa aquesta primera ponència. Ara ens preparem per la segona. Sisplau, no us mogueu, deixem 2 minuts perquè puguem canviar de xip i estirar les cames, però no us mogueu que venim de seguit. Gràcies.